Estimada Església d'Urgell, comunitats cristianes que peregrinen des de la Vall de Núria a la Vall d'Aran, des de les valls del Principat d'Andorra fins a les ribes del riu Segre a Balaguer. Dono gràcies al Pare amb vosaltres per ser consolació en l'ànima i font de missió apostòlica. Amb aquesta salutació al poble de Déu, a vosaltres, fills i filles de Déu, als germans i germanes en Crist, agraeixo a Déu Pare, font i origen de tot bé, l'haver-me volgut el seu deixeble i el seu amic, i avui cridar-me per ser el bisbe coadjutor al costat del nostre arquebisbe Joan Enric. Dono gràcies a la nostra Mare Església, que engendra sempre i genera tanta vida. Gràcies a l'Esperit Sant, que la condueix. Al successor de l'apòstol Sant Pere, el nostre estimat Papa Francesc. En dono gràcies avui especialment a Sua Excel·lència, a Sua Excel·lència Monsenyor Edgar Peña Parra, sustituto de la Secretaría de Estado, que ha tenido a bien ordenarme obispo junto al Colegio Apostólico, al Colegio Episcopal, en esta bella sede de Urgell. Gracias, Excelencia, por su presencia y su esfuerzo, su confianza en estos años de servicio al Santo Padre y a la Iglesia Universal. Años de aprendizaje y de trabajo en equipo para más amar y servir a nuestro Señor y a su pueblo, a quien hemos sido enviados. Saludo también con afecto al señor Cardenal, Arzobispo de Barcelona, a todos los obispos que acompañan esta celebración, al secretario general de la Conferencia Episcopal Española, al Arzobispo Metropolitano de Tarragona, que nos preside esta provincia eclesiástica de la Tarraconense. Agradezco la presencia, cómo no, del nuncio de su santidad, Su Excelencia Monseñor Bernardito Auza. Agradezco de todo corazón la presencia de ustedes, señores arzobispos y obispos, por querer acompañar aquesta Església diocesana que avui, amb l'arquebisbe Monsenyor Joan Enric Vives i Cecília, ha estat present. Senyor arquebisbe, gràcies a aquesta Església que cuideu i conserveu amb tant d'afecte. Saluto, come no, ai nostri cari amici della Segreteria di Stato e del Servizio Diplomatico della Sede Apostolica della Santa Sede, colleghi di ufficio che in questi anni di lavoro siamo stati onorati di servire il Vangelo in paesi lontani, in paesi dove siamo stati inviati ad amare e servire. Grazie per la compagnia e per la familiarità con la quale siamo stati
insieme al servizio di una missione che è molto più grande della nostra piccolezza. Grazie, molte grazie als mossens dell'Església d'Urgell, als canonges, al capítol catedralici, al Col·legi de Consultors, al Consell d'Afers Econòmics, al Consell Diocesà de Pastoral. Gràcies a l'Església de Tortosa, una església que viu al costat del riu i que fa desembocar l'aigua del Segre a l'esplendor de la mar Mediterrània. Gràcies perquè allí hem estat sediments que han viscut i que han vingut del Pirineu i de les nostres muntanyes. Vull saludar, com no, les autoritats civils presents en aquesta celebració, les autoritats civils del Principat d'Andorra, encapçalades pel cap de govern, el síndic general i tots els representants dels poders que acompanyeu aquesta celebració. Gràcies per la vostra presència i també, com no, gràcies a les autoritats, molt honorables autoritats de la Generalitat de Catalunya, al servei del poble, a la qual estem cridats a ser un bé d'interès públic per tothom. Gràcies, senyor president, gràcies, senyor conseller, alcalde de la Seu, alcalde del meu poble i alcaldes aquí presents, juntament amb els cònsols, els comuns de tot el Principat d'Andorra, amb els consellers. Je salue aussi, monsieur Estrosa, le représentant personnel de l'Éco-Prince. Merci pour votre présence. Donem gràcies avui també, estimats germans, pels mitjans de comunicació que retransmeteu amb la senyal de Televisió d'Andorra, televisió del nostre poble d'Andorra, al servei de tota Espanya, al servei a través de 13 Televisió i les emissores de ràdio Ràdio Estel de l'Arquebisbat de Barcelona i que retransmeteix a tota Catalunya. Agraeixo, com ja he dit, a tots els mossens, agraeixo al rector del meu poble que ha vingut juntament amb el seu alcalde representant la vila de Tivissa, un poble antic de la Catalunya Nova. Sí, avui és un dia d'acció de gràcies, germans. Saludo, com no, a la meva mare, i als meus germans, a la meva família, que esteu aquí present acompanyant-me. Com no agrair a la mare, als germans, als cunyats, a les nebodes, les tietes, tots plegats. Gràcies, cosins, també per ser-hi present i per acompanyar-me i per fer camí junts. Sí, avui em dono gràcies. Dono gràcies per ser cridat a servir-vos en els més necessitats i així compartir els béns amb els més pobres. Servir-vos en la catequesi, en la catequesi de nens, d'adolescents i de joves, en l'anunci de la fe per mostrar la bellesa d'estimar. Servir-vos en les famílies per revifar l'amor oblatiu i generós que dona vida. Servir-vos en els treballadors i les treballadores que passen per dificultats econòmiques en família, en l'educació dels seus fills.
servir-vos, com no, en els immigrants, per poder sempre ser signe d'acolliment i d'estimació. Servir-vos en els germans sacerdots, religiosos i religioses, per compartir i agrair la crida de deixar-ho tot i de disposar-nos a una voluntat, en majúscula, que dona sentit a la nostra petita existència. Servir-vos, en dono gràcies avui, per servir-vos en els ancians i els padrins de casa nostra. Com ha repetit i ens hem escoltat en la homilia de Su Excelencia Monseñor Edgar, nos ha recordat la importància del cuidado dels padrins i dels avis i dels ancians. I aquí doncs, tenim una representació dels padrins de les llars, de les hermanitas, de los ancianos desamparados. Tenim una representació de la bellesa perquè és genuïna. I a l'altre costat tenim els cantors, el cor de cantors dels petits nens d'Andorra, si no ho dic bé, el petit cor d'Andorra, no? És a dir, els infants que pugen i que veuen i que coneixen els avis i que els estimen i els ajuden a caminar. Servir-vos, doncs, en els ancians i padrins de casa nostra, en els que viuen sols i sense companyia, per ser guspira de dolça companyia i estímul de vida. Servir-vos en les institucions públiques per esdevenir llum, justícia i pau, tot cercant sempre el bé comú del nostre poble. Servir-vos, com no, amb el senyor arquebisbe, Monsenyor Joan Enric, per caminar junts pels senders de la nostra estimada Església Urgelitana i així, sobretot, servir-vos en el Crist, en qui vivim, ens movem i existim. Com a família diocesana que som, avui estem en família, som el poble de Déu, ens disposem a acollir, a acompanyar la segona sessió de la 16a Assemblea General Ordinària del Sínode dels Bisbes, titulada Com ser una església sinodal missionera, que tindrà lloc el proper mes d'octubre, recollint així les resolucions finals de totes les esglésies escampades d'Orient a Occident, incloent, com no, l'aportació de la nostra estimada Església d'Urgell, la qual contribuïa, si no recordo malament, amb la necessitat de millorar i accentuar la corresponsabilitat laical a través dels diversos òrgans de consulta previstos per l'Església, millorar l'acompanyament espiritual i accentuant la dimensió comunitària d'Església, on tothom tenim el nostre sentit de comunitat cristiana, fomentant així la trobada, la comunicació i el coneixement pastoral. Reptes que ens recorden els compromisos del ja Concili Provincial Tarraconense, on l'Esperit demanava a l'Església de casa nostra, la Tarraconense, com evangelitzar la nostra societat. I recordava la carta d'Iognet de la primitiva Església, que ens diu: els cristians, però, com l'ànima en el cos, estan cridats a vivificar segons l'Esperit de Déu
totes aquestes realitats en les quals viuen, presents i forasters alhora. I aquí ve, perquè tinguin vida, com ens diu l'evangelista Sant Joan. Som presents en aquest món i som forasters. L'Església que camina sinodalment participa dels goig i de les penes del seu poble perquè és un poble messiànic, un poble de redimits cridats a salvar i a ser redempció. Per tant, som la família de Déu. El sentit de família és molt important en les comunitats cristianes a l'Àfrica. Penso que també a casa nostra cal reviure aquest sentit de poble de Déu, per suposat, però per què no família cristiana? Convocada a participar d'aquesta essència de la vida de Déu, tots plegats, som sagrament de salvació perquè com una mare ens agermana i ens fa fills. Ser materns i sentir-nos poble, família de Déu, perquè en aquesta vida cal redimir, cal consolar, cal guarir, cal aixecar, cal recuperar, cal recrear. En definitiva, som convidats a contemplar el teixit social perquè esdevingui un teixit frater en el Crist. I això ho fem sempre, no sols, sinó en companyia, en comunió, com a Església Diocesana, com a família, i així ho podrem concebre la nostra missió per al món. El Concili Vaticà II, en la Lumen Gentium, ja ens parla d'aquest poble messiànic que té per cap el Crist entregat a la mort per perdonar-nos els pecats i ressuscitar per fer-nos justos. Aquest poble té un distintiu de dignitat i la llibertat dels fills de Déu, el cor dels quals fa estada com en temple l'Esperit Sant. Té per llei el manament d'estimar com el Crist mateix ens va estimar. En fi, té per objectiu el regne de Déu, començant per Déu mateix aquí a la terra, però que s'ha d'estendre més i més fins que sigui dut a terme també per ella a la fi dels temps, quan Crist, que és la nostra vida, es manifestarà. Un camí de participació, de comunió i de missió per esdevenir l'Església de Jesucrist, per prendre constància que som Església de Jesucrist, en l'esperança que no pot decebre mai, perquè la confiança està posat en l'amat, que ens diria el beat Ramon Llull i que ens recorda anys més tard Sant Joan de la Creu. És temps per endinsar-nos en el misteri d'amor, per esdevenir servidors del nostre món, sense oblidar mai aquesta primera estrofa de Sant Juan de la Cruz en el Cántico Espiritual. ¿A dónde te escondiste, amado, y me dejaste con gemido? Como el ciervo huiste, habiéndome herido,
salì tras de ti clamando i eras ido. Que el Senyor ens concedeixi doncs, a tots nosaltres aquesta gràcia de buscar un Déu amagat en els germans als quals estem cridats a servir de tot cor. I per finalitzar avui amb aquesta festa de Sant Mateu, apòstol i evangelista, el Senyor ens convida a tots, veniu, vine amb mi. En les nostres vides, tot fent escoles de donació, d'acompanyament i de creixement en la fe. Cal donar-se per ser més per als demés. I aquí recordem el Magis Ignasià, el Magis. Ser més per als demés. Que la Mare de Déu de Núria, patrona de la nostra Església d'Urgell, la Mare de Déu de Meritxell, patrona del Principat d'Andorra, en sigui sempre confort i abric en el camí que comencem plegats.